Des de l'any 2005 que estem fent aquest estudi, doncs, de joves compresos entre 16 i 24 anys que no treballen ni estudien, hem vist doncs, com han anat en augment fins l'any 2010. Aquest augment des de l'any 2005 fins al 2009 ha estat del 133%. Des del sindicat teníem la hipòtesi doncs, que els joves que no estaven treballant ni s'estaven formant, doncs, veient la situació de crisi actual, doncs, que s'incorporarien al món acadèmic, i hem vist que no és així. Des de que l'any 2010, del total de joves de 16 a 14 anys de la població, representa el 8,9% de la nostra població de tot el país. D'aquesta població, joves que no realitzen cap tipus d'itinerari formatiu, tenim un 44%. Joves que es troben desocupats l'any 2010, tenim un 39,46% dels joves totals, i que no realitzen cap tipus de formació ha hagut un increment des del 2008 d'un 149%. Encara que aquest any trobem que s'ha estacionat el número de joves, no vol dir que aquests joves hagin tingut una sortida, sinó que ha hagut un estancament a nivell demogràfic. Per això demanem que les polítiques actives destinades a aquests joves doncs, si es destinin més recursos econòmics, atès que només donen solució per un 8,7% d'aquest col·lectiu. Aquell jove que no treballa ni estudia no és perquè no vulgui, sinó és perquè el país actualment no és capaç de donar-li una oportunitat. Ni a nivell laboral, perquè les empreses no fan patriotisme empresarial, perquè no s'impliquen amb el país, perquè realment els hi convé molt més doncs, invertir a altres països on la mà d'obra és més barata, i després doncs, perquè des de l'administració no s'està apostant tampoc per una formació dels joves, sobretot aquest col·lectiu que necessita una formació molt específica, perquè si entenem que són joves que no tenen ni l'educació secundària ni l'ESO, doncs són joves que de vegades necessiten unes aptituds laborals doncs, que el mercat laboral en aquests moments els empresaris no aposten per aquest jovent, i s'ha doncs, de donar des de l'administració pública, perquè pensem que això és un problema social, perquè està exclòs del mercat laboral, és el primer pas per estar exclòs socialment. Demanem que es millori tot aquest procés d'orientació i formació professional del sistema educatiu per incentivar els joves amb les edats perquè no deixin el curs escolar i no hi hagi un abandonament prematur de la seva vida estudiantil, per dir-ho d'alguna forma. Dissenyar polítiques i desenvolupar itineraris personalitzats perquè aquesta gent pugui inserir-se dintre del món, tant laboral com acadèmic. Fomentar tots aquests programes de desenvolupament, de qualificació, perquè aquests joves que han abandonat els estudis puguin tornar als estudis reglats i poder assolir la titulació de l'ESO. També ampliar el sistema de places d'aquests programes. Fomentar programes mixtos tant de formació com de treball, que els joves puguin fer la formació i alhora incidir-se dintre del món laboral, que es puguin combinar. Actualitzar i agilitzar tot el tema de les acreditacions de competències professionals adquirides mitjançant l'experiència laboral dels joves. Encara que malgrat tinguin una baixa qualificació formativa, perquè això vol dir que es poden reincidir tant al món laboral com si volen després continuar amb el món acadèmic. No ha creat més riquesa aquesta reforma laboral, per tant no s'ha creat més ocupació, i d'alguna manera el que s'ha fet ha estat precaritzar més l'ocupació que ja hi havia mitjançant dos contractes, el contracte de formació i el contracte en pràctiques. Aquests contractes d'alguna doncs, manera doncs, no s'estan acabant d'utilitzar de tot el bé que s'hauria d'haver utilitzat o tècnicament que s'han d'utilitzar. Nosaltres des del sindicat demanem més inspecció. I una altra cosa que també som molt crítics doncs és en les empreses de treball temporal, que aquesta reforma laboral d'alguna manera els dona més competències, i això no ho trobem bé doncs, per una senzilla raó, perquè les empreses de treball temporal, si entren, són una empresa privada, el que buscaran és un benefici econòmic. I aquest sector de joves, aquests joves que no tenen formació, que no són fàcilment ocupables, doncs no seran interessants per ells.